El Fraikin Balonmano Granollers es va mostrar clarament superior al Fertiberi a Puerto Sagunto al Palau d'Esports, el partit disputat el passat mes d'octubre. Els vallesans es van imposar als valencians 31-22 i esperen repetir la victòria aquest dissabte a Puerto Sagunto. Els de Toni García es mantenen segons a la classificació i invictes en aquesta segona volta de la Lliga Sobal. El Puerto Sagunto, tot i ser quart per la cua i sumar tres derrotes consecutives, no posarà les coses fàcils a casa i molt menys amb el suport del públic local. A més, el Fraikin continua amb les baixes destacades dels pivots Nicolás Grunsten i Pol Capdevila, la d'Arnau García i possiblement la d'Álvaro Ruiz. Això, però, no va impedir que els granollerins s'imposessin el passat divendres al Palau, al Juan Fersa, i esperen repetir victòria aquest dissabte a 2:15 de la tarda a casa del Puerto Sagunto.